Tornarem a veure una altra vegada el muntatge d'aquesta estructura, amb els segons una altra vegada que es tornen a col·locar i veurem si treu el caparró en Pere Almirall en l'extrem, en un dels extrems d'aquesta pinya per començar a muntar aquest castell. Mirava els intents de 3 de 10 amb folre i manilles que s'han fet al llarg de la història. A veure si ho sabeu. Quico, quants intents s'han fet de 3 de 10 amb folre i manilles al llarg de la història? 15. 15, vale. 50, per ahí. Molt bé, el Josep ha aprovat. Quico, tu hauràs d'anar a repesca el mes de setembre. Sí, sí. Entre les meves virtuts no hi ha la memòria estadística. 52 intents de 3 de 10 amb folre i manilles, aquest serà el 53 de la història. Un castell que només han descarregat dues colles, els castellers de Vilafranca i els Minyons de Terrassa. Els Minyons, per cert, van ser els primers que van provar aquest castell. Senyor, ja fa 98, 16 anys. El 98. Déu-n'hi-do, sí, 5 de juliol de 1998, a la Festa Major de Terrassa. Després també el van provar els castellers de Vilafranca, aquell mateix any 98, per la Festa Major de Sant Fèlix. Però el primer carregat no va arribar fins aquell 15 de novembre del 98, quan els castellers de Vilafranca trencaven el mite del Castell de Déu. 1998. Ha plogut, eh? Molt, molt, molt. Sí, sí, per sort. Dintre de tot, que passin aquests anys i es pugui tornar a portar a plaça del 3 a 10, ja és molt, eh? Ja és molt. El que dèiem, no? Tantíssima gent aquí com es necessita, no només avui a plaça, sinó a l'assaig. Sobretot a l'assaig. A l'assaig, sí, sí, clar. La plaça és més fàcil, en dies sí, així, sí, assenyalats, però el problema és l'assaig. Màxima expectació a la plaça de la vila de Vilafranca del Penedès. Es demana silenci. Veig aquella imatge tan moderna i que ens indica que com han estat canviant els temps, de tothom amb telèfon mòbil en mà, aixecat per damunt dels caparronets per captar la instantània. Cada moment del castell, cada instant, des de que s'acaba de col·locar el folre, quan s'acaben d'integrar les manilles i quan els quarts, ara, es col·loquen damunt de les manilles. Diuen que sí amb el cap, de moment. Quarts col·locats. Quarts del 3 de 10 amb folre i manilles. És d'aquelles narracions on tenim la gran sort de poder dir setens col·locats, perquè ben poques vegades pots dir allò de setens col·locats. Pere Almirall donant instruccions. Quins que entren ara en la seva posició. I amb els quins decidiran si tira amunt el castell o no. Tenim buscant lloc, manilles, ja! Vale! Cap viu, eh? No s'ho pensen. Cap viu és l'ordre. És el moment que sonin les gralles. És l'intent de 3 de 10 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. Passen uns minutets de les 2 de la tarda. La xarxa de comunicació local us canta, us narra, us explica, us comenta i us porta a casa el primer intent de Castell de Déu de la temporada 2014. 600 col·locats, ara els setens que entren a la seva posició. Ja tenim les 3 noies del pis de setens col·locades. Setens del 3 de 10 amb folre i manilles. I la canalleta ràpida, hàbil, àgil i fineta que tira amunt. Arriba ja l'alçada de setens. Els dosos estan arribant ja. L'acotxador s'haurà d'esperar una miqueta. L'enxaneta també arriba a setens. El castell es treballa, però el castell està bé. Dosos col·locats. Que ràpids que són, que ràpids que són, que ràpids que són. A punt d'entrar ja l'acotxador. Acotxador del 3 de 10 amb folre i manilles col·locat. I el carreguen, el carreguen, el carreguen, el fan, el fan, el fan, el fan! 3 de 10 amb folre i manilles! Quins tios! Oh, s'ha despenjat la canalla! S'ha despenjat el castell per dalt la sortida de la canalla en una caiguda lletja. En una caiguda lletja han carregat el 3 de 10 amb folre i manilles, però la caiguda està lletja. No ens ha agradat gens aquesta caiguda i el castell, jo crec que el tronc estava bé, però ara veurem la repetició, la sortida de la canalla. La sortida de la canalla s'han portat enxanet, acotxador, pont de dalt, allí hi ha hagut algun problema a la sortida. 3 de 10 amb folre i manilles carregat dels castellers de Vilafranca. Crits de Vilafranca, Vilafranca. Aquest és l'ambient a la plaça de la vila. Quina llàstima, eh? Carles, quina llàstima, perquè el castell estava força bé. Jo crec que el teníem per descarregar. Doncs havia treball, el pis de sisens, el setens s'anava tancant. Jo crec que la sortida de la canalla amb el pis de setens massa tancat i a la sortida a treure el peu ha sigut... És el que anava a dir jo, és el que anava a comentar jo. Quan ha caigut, no? Una llàstima perquè crec que estàvem davant
del tercer 3-10 a Forlán i Maries. Quedava un munt, eh? Però crec jo, que estàvem... Jo, Josep, estic convençut que el descarregaven, eh? He vist una estructura extraordinària. Treballat, evidentment, però això és un 3-10, eh? En Folrer Manelles, això ja no és qualsevol castell, eh? Això ja hi comptes que treballaràs. Clar, per això ho dic, eh? Per això ho dic. Clavat, és cert que Setens s'havia tancat, es veia les manilles treballant de valent, però ja és això en aquest castell, però la resta de l'estructura es veia prou sòlida com per aguantar el moment de descarregar-se. Ha estat una llàstima. Sempre es diu, no?, que els castells qui mana de veritat és la canalla, i en aquest cas a la sortida algun problema hi ha hagut que s'han estimbat. Sí, ara intentarem veure aquesta repetició. No, ja us dic que ha estat lletja la caiguda de la canalla, eh? D'aquelles lletges de veritat. Aquí veiem, eh? Castell tancadet per dalt, ho deien en Josep Torrenyo i en Francesc Domènech, tancadet per dalt, és cert. Ara és el moment que entren dosos. Ara aquí l'entrada de dosos del castell, rapideta la canalla, fantàstica la canalla dels castellers de Vilafranca. Aquí es veu sòlid, tancat, sí, el castell, tancat jo, de dalt. Però es veu fer, em recorda, 3-9 de la jove de les joves, que estava obertet per dalt, per baix i tancadet per dalt, però sòlid, allò que dèieu. I ara arriba el moment clau, aquesta caiguda lletja de veritat, eh? Caigudes sí, que ha caigut en 3 o 4 temps el tronc del castell. L'enxaneta ha estirat a l'aixecador i als dosos. L'enxaneta...